Ella ha comentat que mirava que pot venir la distribuïdora, baixa la potència i fa unes que arribin a casa. I no és ben bé així, la distribuïdora... La comercial que té... Els comercials pirates n'hi ha molts i n'hi ha a tot arreu i de totes les companyies. Però la distribuïdora t'asseguro jo que jo com a comercialitzadora vull baixar potència, però jo com a distribuïdora no vull que ningú me la baixi, perquè jo em retribueixen en funció de les potències que tenen instal·lades els meus clients. La distribuïdora que li baixi la potència i jo no la panxa... Tirita comercial. I n'hi ha molts d'Endesa, d'Iberdrola i de totes les que tenen comercials que normalment no depenen d'aquestes empreses, sinó que són empreses de tercers que ja es dediquen a fer el piratero por el mercado. Tenim més preguntes? Sí, una pregunta que m'ha quedat abans i que he pensat que ara potser era el moment de fer-la. Era la Endesa i l'oligopoli energètic en general fa una política molt agressiva, com estaves comentant ara. I jo volia preguntar aquesta política agressiva, algun altre exemple en què l'esteu patint i, sobretot, en quina mesura lluitar, és a dir, afavorir les petites companyies al quilòmetre zero, a part de lluitar contra l'oligopoli, també ens beneficia els consumidors i els que estem abonats. No, això ho han explicat abans, el Dani, que diguéssim, sempre que es comercialitza a la zona, amb una empresa de la zona, reinverteixen els diners en les botigues properes i en els negocis propers i en l'economia de la zona. La lluita contra l'oligopoli aquest només té dues vies. Una és, diguéssim, que les empreses petites s'associïn i actuïn juntes, i l'altra via, que s'ha vist alguna vegada i que ha funcionat a mitges, diuen alguns, és la Comunitat Europea, la competència, el comissari de la competència de la Europea, que ja va fer obrir el mercat de la telefonia quan abans només hi havia telefònica. Una mica, com que aquí ara ja hi ha unes quantes empreses, el mercat de la comercialització està obert i el de la distribució no. Bueno, és difícil, però no n'hi ha gaires vies. Això potser el Dani ho pot comentar una mica més. Bàsicament el que comentava abans és que al final els diners quan tu pagues una companyia depèn dels paguis, disculpeu, no tenia res a fer, depèn dels paguis, el retorn d'aquella economia de circular costa més en arribar. Bàsicament, si jo pago una empresa de Madrid, els diners van a Madrid, aquella empresa ha de tenir una empresa que estigui propera en la comercialització o en l'atenció al client, molt d'allò. Per tant, diguem que l'economia circular. Si tu saps que l'empresa d'aquí al costat, electrònicament els diners van a la teva compte a l'empresa d'allí i aquells diners van a la butxaca del treballador del territori. Bàsicament, aquesta és l'única gran avantatge que podem tenir des del punt de vista de treballar de cara a la lluita econòmica o de monopoli. Després, a nivell del mercat energètic, com comentava el company, la compra de l'energia està marcada per l'última. És a dir, ells ordenen en funció que estan les de consideració o les hidràuliques, doncs a l'últim fica el preu i diu, doncs jo venc a 75 quilowatts a 75 euros al gigawatt hora. El megawatt hora, no, el megawatt hora. I a partir d'aquí tots cobren cap a l'endavant, produint sempre. A més, els interessa dir els casos que sigui l'energia zero, per tant, cobren a 75. I ostres, això és injust, no? Bueno, possiblement suposo que a la llarg termini arribarem a mercats com Alemanya, que el dia que n'hi ha molt de sol tothom ha de consumir moltíssim perquè estan pagant per consumir, inclús han arribat, no sé si són almenys 80 euros, no? A pagar per 80 euros per consumir, però ara també el dia que fa molt fred i n'hi ha sol, per exemple, els renovables estan pagant a 200 i a 300 euros al gigawatt, si no recordo arribat. Per tant, també això és un tema de consciència de com funciona el mercat. Fins ara sempre ho he dit, ha sigut una commodity la llum. La llum sempre s'ha arribat un cable a casa, en el qual no em patim molt de que em pagar, i ja està, i mentre jo podia ser a la butxaca no tingués problemes, no em patia. A poc anem entrant en aquesta transició energètica, que volem anar cap a les renovables, que és un altre tipus de consum, que si tenim bateries per a poder fer-ho, tots anirem entrant en aquest preu i en aquesta gestió. Aquí és una mica també entendre que amb els propers anys ens venen, suposo que el company de Respirar ens explicarà una mica més, però entrarem en un canvi de mercat que fins ara canviarà tot. És que parlem de l'autoconsum, parlem de les bateries, parlem del vehicle elèctric que us he dit abans. Són bateries amb rodes. La forma de les energies renovables són predictibles, però no al 100%. Això vol dir que també el nostre consum canviarà moltíssim en aquestes formes.
Per tant, insisteixo en el missatge que he dit abans de no és més net el que més net deixa, sinó el que menys embruta, aquí és el mateix. No és més eficient el que menys gastes, o al revés, el que menys reduïs factura tot, sinó que més conscient és de com està fent el consum de la seva energia. És aquest el fem. I després ara entrem amb el vehicle. No, ja que tens el micro, pots ser...